i li dones a una persona jubilada, perquè és un gos que no tira, és un gos que podrà viure amb ell, i la persona l'està jubilada, li podrà donar més temps de carrer que una persona potser més jove, que el tindrà tota la setmana tancat i un dia a la setmana el porta a la muntanya. Però clar, aquest perfil es fa als centres d'acollida. Millor o pitjor, però no hi ha cap perfil. A la botiga només et fan una pregunta. Tarjeta o fotos?